Benvingudes i benvinguts a Veritas. Avui toca torrons. Com és natural, la qualitat dels ingredients determina que un torró sigui bo o que no sigui tan bo o que sigui dolent. Doncs a Veritas els ingredients són els millors que hi ha. Per exemple, a l'ametlla fem servir marcona, no ametlles amb pols que s'allunyen de la qualitat del producte. Ous, sucre, llet, etc. Tots 100% ecològics. Això dona una base ja de sabor intensa i autèntica. Bé, estan fets a mà, d'un en un. Això també ho notareu doncs, a la qualitat, a la textura, en el sabor. Això és interessant. Molt important, sisplau, si no ens volem sentir indigestos, el millor que podem fer és comprar un torró de bona qualitat com aquest que us oferim i degustar-lo en petites quantitats. Ja veieu que teniu de xoco amb espelta, xoco avellanes, xoco amb ametlles, de crema cremada, de coco, de nata i nous, de canyella... Continuant, els teniu a Veritas.